El 70% dels alumnes discapacitats estudiaran en escoles ordinàries abans del 2015. Així ho ha anunciat el Departament d'Educació, que posarà en marxa un pla dotat amb 21 milions d'euros per assolir aquesta fita. També s'ha previst contractar 730 professionals especialitzats. Aquest model d'escola inclusiva actualment reuneix ja més de la meitat dels alumnes amb necessitats educatives especials. És el cas de l'Abel Sánchez, que enguany ha acabat sisè de primària al CEIP Marcelí Domingo de Roquetes, al Baix Ebre. Jo tinc un fill en una leucodistròfia, que és una malaltia neurodegenerativa, i aquesta malaltia, com a resultat, li dona una dificultat motora molt important, va en cadira de rodes i després també té dificultats cognitives. I llavors, quan la vam escolaritzar, va ser una mica difícil perquè tothom estava una mica pensant què podia passar i d'entrada ens van dir de provar el col·le d'educació especial, però vam decidir tirar endavant. Per facilitar la seva integració, l'Abel compta amb un vetllador que l'acompanya durant totes les hores de classe. També rep atenció de fisioteràpia i de logopèdia. Experiències com aquesta es repeteixen en centenars de centres. L'IES Narcís Oller de Valls n'és un altre exemple. Actualment acull 16 alumnes amb aquestes especificitats educatives que requereixen en cada cas una adequació curricular individual. El que realment necessitem saber és quins tipus d'adaptació curricular o d'espais o de mobilitat tenen aquests alumnes, quins suports necessiten, si fisioteràpia, si proves més grans, material de lletra més gran o adaptacions dels llibres amb dossiers perquè puguin al seu ritme anar assolint els objectius mínims. Però l'objectiu final en aquests casos és sempre el més senzill, la convivència. L'alumne està amb aquells nois de la seva edat que li toquen, i això és el principal objectiu. O el que és el mateix, aprendre junts per viure junts. Ara tu, Xènia, quin joc pots jugar? A veure, fes-me.